Benvolgudes i benvolguts llibreters. Felicitats un cop més en el gran dia dels llibreters i les llibreries de Catalunya. Felicitats per aquest Premi Llibreter esplèndid que s'ha consolidat com un premi de prestigi, com un premi sòlid, el símbol de la prescripció de les llibreries i dels llibreters d'aquest país. I un premi en el que vaig estar vinculat els primers anys, personalment, i després com a distribuïdor i ara com a president del gremi de distribuïdors, doncs el seguim recolzant tots els nostres associats i jo mateix, naturalment, doncs el seguim recolzant en tot el que podem i gaudint d'aquest premi tan fantàstic. Envio una salutació a totes les autoritats, als presidents dels altres gremis del sector i, naturalment, molt especialment a la presidenta del gremi de llibreters i a totes les llibreteres i llibreters de Catalunya, perquè aquest premi és un orgull pel país, és un orgull per la nostra comunitat lectora i és el símbol de la tasca i d'aquest fenomenal ofici de llibreter. Gràcies, endavant i llarga vida al Premi Llibreter.